doncs ara em correspon a mi agafar el torn de paraula. Estic molt contenta també de ser aquí, com s'ha dit. Agraeixo moltíssim a l'ANC aquesta perseverança, que és tan important en aquests temps de desànim, i no sabia que havíeu estat com 2 anys aturats, però estic molt contenta de que això representi una represa i de fer-ho en tan bona companyia com és amb el Toni i com és amb el Damià. La veritat, he fet la broma quan hem dit això que ell era la teoria i jo la pràctica. Li he portat una llibreta perquè ho veiés, que feia de lectura atenta del seu llibre Lawfare, perquè ell és un dels referents, si no el més gran especialista acadèmic de l'estat espanyol en aquesta matèria. I per tant, jo quan el llegia, vaig llegir un article una vegada del Pep Costa que deia Lawfare en vela de Laura, i aleshores vaig anar a llegir el llibre del Damià i anava veient, li ensenyava abans, tots els elements que eren constitutius perquè es pogués considerar Lawfare, i jo anava fent check a tots i cadascun dels indicis que permetien finalment poder parlar de Lawfare. I avui li he portat la llibreta amb les meves anotacions de lectora atenta del seu llibre, perquè efectivament en aquests anys hem hagut d'aprendre moltes coses i jo crec que ja gairebé alguns ens poden fer una convalidació segons hem fet un màster amb determinats conceptes jurídics que no haguéssim imaginat mai a la vida que hi hauríem d'anar a parar. La veritat és que quan ens conviden a anar a diversos llocs del país, amb el Toni hem tingut oportunitat de fer moltes d'aquestes xerrades. Fer-ho en aquests moments és un gest ja de valentia i de desafiament, perquè veiem quin és l'estat d'ànim de la gent, percebem d'una manera molt directa quina és aquesta sensació que flota en l'aire i que és indubtable que quan parlem del present de l'independentisme doncs hem de fer una anàlisi crua, com deia el Toni, dura i veritable. Fa uns dies jo era a Vic fent una xerrada també d'aquesta naturalesa i justament em vaig despertar amb un article del Vicent Partal que es deia Mare Magnum tòxic, i era la manera com ell definia la situació de l'independentisme avui. Mare Magnum tòxic. I vaig pensar, vaja, doncs Déu-n'hi-do, aquesta tarda tens una xerrada per parlar del present de l'independentisme i avui un editorial el defineix com a Mare Magnum tòxic. Vaig fer una cosa que és preguntar-li al ChatGPT com veia ell la situació de l'independentisme avui. Sabeu què em va dir el ChatGPT? Va dir, alguna cosa ha anat malament. Dic, home, com si no ens n'haguéssim adonat, saps? No necessitàvem la intel·ligència artificial per veure que alguna cosa no havia anat del tot bé. I clar, quan les coses no van bé, el que cal és analitzar per què no han anat bé, el que cal és aprendre del que s'ha fet, de com s'ha fet, sobretot per no tornar-ho a fer. Parlem molt de ho tornarem a fer i seria molt bo que ens concentréssim en no tornar a cometre els errors que s'hagin comès fins ara. I per tant, les persones que ens dediquem també a llegir i a escriure i a pensar, doncs intentem fer aquesta aportació, i jo crec que la meva xerrada anirà molt en la línia del que han dit i han expressat tant el Toni com el Damià. És evident que parlem de com ens trobem ara, i parlem de processisme, i parlem de procés, i clar, qui va començar a fer servir aquesta terminologia? Perquè ells han marxat, però la seva ideologia o determinades qüestions s'han quedat aquí. Van ser Ciudadanos els que van començar a parlar del procés. Veieu a la persona aquella dient-ho d'aquella manera, procés, l'esteu visualitzant. Clar, és molt perillós comprar el marc mental de segons quines coses, perquè el llenguatge és simbòlic, però funda realitat. I per això, també ho deia el Toni, la premsa pot arribar
donar, i citava Malcolm X en una de les formulacions més crues, probablement, del que pot representar la manipulació informativa. Però vivim a l'era de les fake news, vivim a l'era de la difamació permanent, sense cost, en què no hi ha ni tan sols amnèsia digital, tot queda, i tot queda i tot pot formar part d'una entrada a la Viquipèdia. Només que hi hagi una referència en un lloc que ho diu ja és el valor d'allò escrit. Deia Cervantes, la gent ja no fa cas d'allò que escolta, però llegeix un paper per terra i s'ho creu, perquè està escrit, el valor del que està escrit. Tornem al verba volen, scripta manen, les paraules se les emporta el vent, el que està escrit roman. Clar, si el que està escrit esbiaixadament, interessadament, com una maquinària al servei d'un determinat objectiu, comprar aquests marcs mentals és molt perjudicial per nosaltres. Estem en una situació d'un marc mental que ja no és el propi, ja no és el nostre. I abans m'he apuntat una cosa que ha dit el Toni quan deia que cal recuperar un relat. I deia un relat propi. Cal recuperar el relat i cal recuperar un relat propi. Ara ens parlen de girar full. Deixarem que ens girin full de la nostra història? Perquè quan parlen de girar full estan parlant de girar full de la nostra història. No, ho dic perquè ja ha passat això. Jo vaig quedar molt parada quan vaig ser elegida presidenta del Parlament de Catalunya i es parlava de la 13a legislatura. No em sortien els números, soc de lletres, però els números aviat estan fets. I vaig dir, com la 13a legislatura? Com que ara resulta que hem celebrat els 40 anys del Parlament de Catalunya? Que el Parlament de Catalunya surt de la Constitució espanyola? Bueno, aquesta és nova, no? Pobre Pau Casals, anant a les Nacions Unides, fent un discurs que ens ha emocionat a tots tota la vida, dient que Catalunya té un dels parlaments més antics, i resulta que fa 40 anys que ha sortit, que també ha sortit de la Constitució, el Parlament de Catalunya. Doncs, senyores i senyors, es van commemorar els 40 anys del Parlament de Catalunya i la legislatura primera de l'era moderna, per dir-ho així, de l'era recuperada, del Parlament recuperat, un Parlament que va recuperar el president Macià i que va presidir el president Companys, estava oblidada, ni es comptabilitzava en el Parlament de Catalunya. I per tant, vaig proposar als grups parlamentaris que quan parlem de memòria, parlem de la memòria la pròpia, no la imposada, la sobirana, no la subordinada. I en aquest cas vam aconseguir que es canviés la legislatura i que s'incorporés la primera legislatura, que era la legislatura republicana. Per tant, quan parlem del relat, quan parlem dels conceptes, del llenguatge que funda realitat, que es repeteix i repeteix i repeteix fins que la gent s'ho acaba creient, pensem això, que no ens deixem girar full de la nostra pròpia història, perquè això ja ha passat en un passat que no estic dient pretèrit, estic dient molt recent. I vam haver de canviar la legislatura al Parlament de Catalunya perquè no es contemplava aquesta memòria pròpia. I semblava que el Parlament de Catalunya, com la resta de parlaments autonòmics espanyols, sortia de la Constitució espanyola. I no. I hem de tenir-ho clar, el i no, i no deixar-nos encasellar en determinats relats que ens són perjudicials. Llavors, clar, hem desenvolupat el que els psicòlegs anomenen com indefensió apresa. I actuem, la indefensió apresa és aquest estat mental de manca de motivació i d'impossibilitat d'actuar davant de situacions que es perceben com a immodificables, com que no cal que fem res perquè no es podran modificar. I per tant això, encara que comporti un dolor molt gran, s'acaba incorporant a partir de la resignació. Un aprèn a resignar-se i l'aprenentatge d'aquesta resignació es produeix quan es té consciència que no es pot canviar l'estat de coses. I clar, nosaltres hem passat